Espai patrocinat per Caixa Popular. Adéu, Mari, que tinc pressa. Com vas tan ràpid? Ai, mira, ja te contaré. Que em tanque a l'oficina i tinc que solucionar els problemes al banc. T'entenc. A mi això no em passa perquè la meva entitat financera obri per les vesprades. I això? Soc client de Caixa Popular, que obri pel matí per la vesprada de dilluns a divendres. I dissabte pel matí també, com a mi m'agrada, amb atenció personalitzada. M'estàs dient que Caixa Popular obri per les vesprades? Això és de categoria. Mira, em passaré per fer-me client. Adéu. Adéu. Els esports són molt importants en la nostra vida diària. Ens aporten salut, ens mantenen en forma. És una forma per a evadir-nos del nostre quefer diari, entretindre'ns. Podem ser usuaris actius o passius, perquè recorden que l'esport també es pot convertir en un espectacle. Tennis, futbol, bàsquet, pilota valenciana, natació... L'esport pren mil i una formes. I per poder practicar-lo d'una forma més quotidiana i professional, és normal que els seus aficionats es constituïsquen en associacions. Els col·lectius esportius proliferen als nostres pobles i ho volem exemplificar amb tres associacions: el Club de Pilota La Pedrera de Meliana, el Club de Massamagrell de Bàsquet i el Club Esportiu de Malilla, tres col·lectius que fomenten esports diferents però amb uns objectius i pràctiques molt semblants. Básicamente somos un club de baloncesto, hacemos también con los más pequeños actividades multideporte, pero a partir de los 7-8 años ya los vamos enfocando a la actividad de baloncesto. El principal objetivo de nuestro club es formar a los jugadores tanto técnico como tácticamente y sobre todo que ayudar a formarlos como personas. El principal objetivo es que los chicos se lo pasen muy bien y el de difondre el esport de la pilota. Pense que si el esport de la pilota es va expandint en els pobles fins a arribar a les ciutats, cada volta serà un esport que serà més practicat per més gent i el pujarà un poquet o el ficarà en el lloc que pertoca a l'esport valencià, que és un lloc molt alt. Ahí tenen tres clubs esportius que volen promoure la tècnica, l'esportivitat, però sobretot la diversió i l'entreteniment per als seus alumnes, que en la majoria de casos tenen un perfil molt divers. Tenemos empresarios que colaboran pues económicamente lo que pueden, tenemos titulados en educación física, tenemos entrenadores titulados por la Real Federación Española de Fútbol, tenemos funcionarios, tenemos de todo. ¿Vale? Entonces, cada uno aporta su granito de arena, desde el presidente hasta el encargado del campo. Sobre todo gente joven, gente con ganas de trabajar, gente con ilusión por competir, por aportar al equipo de su pueblo, por defender los colores del club y sobre todo gente que con unos hábitos muy inclinados hacia el deporte, hacia los hábitos de juntarse los fines de semana, de competir. Cada volta més i mitjançant els col·legis i els programes que es fan al col·legi, la gent li va entrant en el cap un poquet que hi ha que col·laborar en el poble i en les institucions, i després d'un dia de col·legi el xiquet necessita un poc desahogar-se o estar fora de les aules, i pense que activitats com la pilota valenciana és lo ideal per a que el xiquet estiga una horeta, dues horetes practicant algo que li agrada i després ja anar a la casa i fer els deures o el que tinga que fer. Pense que és una rutina que els pares poquet a poquet van assimilant i van expandint a tots. A cada volta ja la gent es va apuntant més perquè veuen que és un esport bonico i on els xiquets poden disfrutar per les prades i els dissabtes per els matins jugant a la pilota valenciana. Anem a conèixer una miqueta més, un a un, d'estos clubs que duen a cap una tasca tan important per a la societat. El Club Esportiu de Malilla, amb la seua trajectòria dilatada, pot presumir de fomentar l'esport en el barri i fer-lo, per això, més sa i més actiu.
Nosotros somos un club deportivo, pero en nuestra especialidad y actividad es el fútbol. Es un club de fútbol de barrio que tiene más de 40 años. El año pasado hicimos el 40 aniversario, esta temporada es la 41. Y siempre se nos ha distinguido por intentar fomentar dentro del deporte una deportividad entre todos los miembros de nuestro club. Tenemos una directiva formada por más de 15 personas, con un director de escuela, coordinadores de fútbol base, entrenadores titulados, e intentamos que toda nuestra infraestructura funcione lo mejor posible para poder llevar a cabo nuestro objetivo común. En Massamagrell, per exemple, el club de bàsquet es preocupa molt pels hàbits que formaran els futurs adults. Intentamos sobre todo, más que empezar con grandes éxitos con los equipos de arriba, que el éxito sea que los niños desde bien temprano tengan una serie de cualidades, una serie de hábitos que les ayuden a su formación. Sobre todo que cuantos más niños de Massamagrell cuenten con nuestra actividad, más éxito tendremos, y sobre todo será mucho más fácil conseguir éxitos con los equipos en años venideros. Lo que nos importa sobre todo es abrirnos, que la gente nos conozca y que participen cuantos más niños mejor. D'altra banda, l'activitat del club de pilota de Meliana es centra en la recuperació d'un esport tan nostre i tan autòcton com és la pilota valenciana, a més de la diversió i el foment del vincle que uneix l'esport amb la cultura. Que es divertisquen i que sàpiguen jugar a la pilota. L'activitat del club de pilota valenciana de Meliana es basa en ensenyar als xiques del poble el que és l'esport valencià per excel·lència, que és la pilota valenciana, e introduir-los en la competició, jugar a les demés del poble i un poquet transmitir-los el que els avantpassats dels pobles